Hem arribat fins al port. I en aquell vaixell hi ha tota la tripulació preparant-se pel salpar. Hola, mariners, què feu? Hola, mainada! Aquest vaixell se'n va mar endins. Que voleu venir? I tant que sí! Quina il·lusió! Així veurem el vostre ofici de ben a prop. Els mariners ens han dit que es passen moltes hores navegant. Pesquen, transporten coses i saben fer molts nusos diferents. De bon mariner, no tothom en sap fer. I avui vosaltres, Mel, Ton i Nia, a ritme d'escà, heu animat la travessia. Gràcies per la cançó. Ha estat un plaer. Ens ho hem passat molt bé. Bon viatge!